Hola a tots i totes, en este vídeo anem a veure els compassos compostos, la seva classificació, en concret dels compassos que tenen subdivisió ternària. Quins són aquests compassos? El 6x8, el 9x8 i el 12x8. Com en el vídeo dels compassos simples, anem a partir de la gràfica que vos sol eixir en els exàmens i en els exercicis. En la primera columna sempre està el compàs, 6x8, 9x8 i 12x8. Si es fijeu, el que tenen en comú és el 8. 8 significa en música corcheres, és a dir, 6 corcheres, 9 corcheres, 12 corcheres, que és el que cap en cada compàs. En la primera columna de totes, o la segona, depèn de com ho mireu, tenim la unitat de compàs. Què era la unitat de compàs? Recordem que és la figura que ocupa tot el compàs. Per exemple, en un compàs de 6x8 caben 6 corcheres. Quina figura són 6 corcheres? Pues 6 corcheres és igual a una blanca en puntet, perquè 6 corcheres és el mateix que 3 temps. Ara anem a fer-ho en el 9x8. En el 9x8 caben 9 corcheres. Quants temps són 9 corcheres? Pues 9 corcheres són 4 temps i mig. Entonces així tindrem que fer un arreglo perquè no hi ha ninguna figura que duri això. Així que haurem de ficar una blanca en puntet, lligar a una negra en puntet. La lligadura és com si fos una suma de matemàtiques. Si sumem aquestes dues figures ens dona 4 temps i mig. I per últim, el 12x8. Quants temps són? Quina figura dura? 12 corcheres. 12 corcheres són 6 temps complets. Per tant, és una redona en puntet. Recordem que el puntet equival a la meitat de la figura que acompanya. Si és una redona, el puntet valdrà 2, que és la meitat de 4. La tercera columna és la unitat de temps. Per a la unitat de temps vaig a fer així uns dibuixos que vos ajudaran per a la resta de columnes. Si pensem en un 6x8, peguem 2 colps. En el 9x8 peguem 3 i en el 12x8 peguem 4. A voltes, quan duguem el compàs, en lloc de fer 1 i 1, fem 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Cada col que peguem quan subdividim el compàs de 6x8, 9x8 i 12x8 equival a 3 corcheres. Si ho pensem un poquet, realment, quan no subdividim, quan sols peguem un colp, estem fent una negra en puntet, perquè 3 corcheres equival a una negra en puntet. I és esta la unitat de temps de tots els compassos de subdivisió ternària, la negra en puntet. Esta gràfica ens serveix també per a saber la unitat de subdivisió. Així que ara, si ho pensem un poquet, segur que ja ho haureu adivinat. Si antes estava dient quan subdividim fent 3 corcheres, doncs evidentment la unitat de subdivisió és la corchera. Perquè sols podem agarrar una, no agarrem les 3. L'últim, anem a pensar en el tipus. En el 6x8 peguem 2 colps, per tant, binari. En el 9x8, en el compàs, peguem 3 colps, per tant, ternari. I en el 12x8 peguem 4 colps, per tant, quaternari. Això és igual que en els compassos simples. Depenent dels colps que peguem, serà una cosa o una altra. I això és tot. Espero que vos hagi resultat més fàcil de lo que vos ho resultava abans. I res, moltíssima sort en l'examen. Mos vegem. Adeu a tots i totes. Besitos.